Benvolguda comunitat universitària. El passat 15 de novembre es va celebrar l'acte inaugural dels 37ens Campionats de Catalunya Universitaris al Museu Cerdà de Puigcerdà. El dimarts 16 de novembre es van disputar a les instal·lacions de Llívia el rugbi femení i el rugbi masculí. Pel que fa al rugbi femení, van participar la Universitat Autònoma de Barcelona, la Universitat Ramon Llull i la Universitat de Vic. Els classificats per la següent jornada, per la jornada del febrer, varen ser la Universitat de Vic i la Universitat Autònoma de Barcelona. L'enhorabona. Pel que fa al rugbi masculí, els participants varen ser la Universitat Ramon Llull, la Universitat Pompeu Fabra i la Universitat Autònoma de Barcelona, on els classificats per la següent jornada varen ser Universitat Ramon Llull i la Universitat Autònoma de Barcelona. Així doncs, el rugbi femení per la segona fase quedaria de la següent manera: Universitat de Girona, Universitat de Barcelona, Universitat de Vic, Universitat Pompeu Fabra, Universitat Politècnica de Catalunya i Universitat Autònoma de Barcelona. Pel que fa al rugbi masculí, quedaria de la següent manera: Universitat de Vic, Universitat Politècnica de Catalunya, Universitat de Girona, Universitat de Barcelona, Universitat Ramon Llull i Universitat Autònoma de Barcelona.